L'Ajuntament de Maó ha aprovat un acord inicial per revisar els horaris de tancament dels establiments situats al port. La proposta és declarar el Moll de Llevant zona residencial, perquè aquí viuen més veïns que no pas al Moll de Ponent. Això implica també avançar l'horari de tancament de certs locals. La costa de ses voltes és el punt que separa el Moll de Llevant amb el Moll de Ponent. Per tant, els únics establiments afectats amb aquesta nova normativa serien aquells locals que estan situats al Moll de Llevant que haurien de tancar una hora abans. La proposta està rebuda amb indiferència entre els restauradors, ja que de moment només afecta a uns pocs locals. L'objectiu de l'Ajuntament és intentar equilibrar l'oci nocturn i el descans dels veïns. Hem tingut queixes i suggeriments de veïns, sobretot a la zona de Moll de Llevant, de que potser hauria de ser una zona residencial, com a la resta de Mo, en lloc de ser una zona portuària. Ara s'obre un període de debat abans d'aprovar el canvi d'horari. Actualment, els locals amb llicència de cafè-concert i bar de copes poden obrir fins a les 6 del matí els caps de setmana. En el cas dels restaurants, fins a les 2 en temporada baixa i fins a les 3 a l'estiu.